Ja estem a Macedònia, de fet ja estem a la capital, Skopje. Hem deixat el cotxe al poliesportiu, als afores, i en 35 o 40 minuts arribarem a la ciutat. La ciutat va iniciar un projecte anomenat Skopje 2014, que el que buscava era equiparar-se a les millors ciutats d'Europa. Per això va reconstruir la ciutat amb diferents tipus d'arquitectura i sobretot amb moltíssimes estàtues, com ara aquesta d'aquí. Aquí està el monument a la maternitat. Les estàtues de les mares cuidant dels nadons. I al fons l'estàtua de Filipo II, el pare del gran Alexandre. I si abans veiem l'estàtua de Filipo II, aquesta és la del fill, el gran Alexandre. I com a tal, com a gran, és gegantina. La de Filipo es queda petita al costat d'aquesta. De fet, la ciutat en si, el centre, és molt artificial. Moltes estàtues, molts edificis de diferents estils. És una ciutat molt estranya. Aquí tenim dues imatges clares del que és la ciutat. Per una banda, el pont antic de la ciutat i a l'altra banda un pont nou, però d'estil clàssic, com el pont de Sant Carlos a Praga. La veritat és que és una ciutat molt bonica. Val la pena venir i disfrutar-la. El casc antic, el basar, amb els seus barets, la seva musiqueta, és encantador. I ens acomiadem d'Skopje des del pont construït al segle XVII, un dels pocs monuments antics que té la ciutat. Estem al canyó de Matka, a uns 15 quilòmetres només de la capital Skopje. És un canyó creat per una presa, és artificial, però és molt interessant i és un dels més profunds d'Europa. Bon dia, gent. Avui marxem de Matka Canyon, però abans hem anat a omplir garrafes d'aigua que anàvem secs. I ara anirem cap a Tetovo a veure una mesquita i després no ho sabem. Ja estem a Tetovo. Ara passem per davant de la mesquita pintada. És la seva peculiaritat i per això la visitem. Però potser veurem només això, perquè ja han donat 3 voltes per aquí. Ens trobem per aparcar i és un caos, un autèntic caos, aquesta ciutat. Bueno, trucat allà, m'ha dit que aquí es pot aparcar, que no hi ha cap problema, però que el digui una mica endavant que no tapi les cases i que tampoc estigui molt de rato. Sembla com si sigui una àrea que no s'ha de pagar, però com a temporal. Si que anem a veure la mesquita i sí. Un cop vista la mesquita de colors, no hem vist mai una mesquita així, amb les parets de fora tan pintades, les de dins també, però de fora és impressionant. Ara anem a l'altre costat del parc, que hi ha un antic hammam, a visitar-lo també. Això és un antic hammam otomà que ara està convertit en una galeria de pintures. El sostre és molt bonic. I davant de la mesquita hem parat a fer un Turkish coffee, perquè aquí hi ha població turca i un xai turc, però mireu quina passada el de llum. Aquest és el Turkish chai i aquest és el Turkish coffee. Uau! Meu té no val res, així que li pegaré un cafè de llum.
Joder. Uah, està fortíssim. Xute. Està molt bo. Oh. You? Yeah. Wow. Yeah. Yes. Da, mit. Okay? Okay. Ja. Oder? Ja, no. Acabem de visitar l'Arabi Bata Teque, que és una mena de mausoleu de dervitxos, no dels que giren, que això ens ho ha aclarit un dels religiosos que hi havia allí. I pel que hem entès, suposem que és una branca de l'islam no suní, que tenen un cap que viu a Albània i que l'any passat es va reunir amb el papa de Roma. És una religió que ells la basen en la meditació, com els dervitxos, la meditació, la pràctica, la pau... Bueno, no és una mala religió. I ara anem a buscar la furgo i cap al llac Marlboro, o Marlboro, que l'he dit jo. Doncs al final hem aparcat aquí i avui passarem la nit davant del llac Mavrovo. És una passada. No m'esperava dormir aquí perquè les ciutats que estem passant són molt caòtiques i al final sempre penses que no sortiràs de l'escena urbana. Però sí. Bon dia des del llac Mavrovo. Aquí en el nostre company d'ahir la tarda nit, que no s'ha separat de nosaltres perquè li vam donar una miqueta de menjar. I amb un entorn una miqueta més net perquè hem recollit una mica d'escombraries de les que hi havia per aquí. Almenys el següent que vindrà ho trobarà una miqueta més net i potser ells, si ens veuen, potser els hi fa una mica vergonya. Se comença a sentir una miqueta de l'horeta de cafè, així que anem a veure. Aquí està Jaén. Hola, Viguito. Hola. Hola. I aquí fa l'horeta de cafè. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Què tenim avui? Per esmorzar, una mica de cafè, un tac de formatge, veig per aquí. Sí. Lo de cada dia, pa i formatge. Aquí al llac Mavrovo hi ha algunes campers, cada algú fa la seua. Els locals venen de càmping, allí han muntat una tenda i deixen la basura per tot arreu. Quan dic merda, no us penseu que dic 4 coses, no? Podeu anar mirant. Servilletes, llaunes, plàstics, cadires de plàstic, més allà, cartons, bolquers. Jo, sincerament, no sé, aquí una fogata, no sé com poden ficar-se a fer fogates al voltant de tanta merda. De ser molt bruts, molt. Cal veure-ho. I això és tota la vora del llac.
dins no es pot gravar, però l'iconostasi és tot de fusta tallada i no només té com a 20 metres d'alt i no només hi ha flors i motius com a fulles i així, sinó que també hi ha figuretes així de sants, està ple de sants. És una passada. Jo he llegit que diu la llegenda que els artistes, després d'acabar l'obra, van tirar les eines al riu que passa per aquí baix perquè no es pogués repetir una obra similar. És realment impressionant. A la sortida del monestir hem trobat aquest lloc i hem parat a descansar un rato i a fer cafè, que ja toca. És un lloc fresc i a la vora del riu. A few moments later. Sembla que el cafè que acabem de fer no ens ha despejat gaire. Al contrari, ens ha relaxat. Perquè ens hem ficat a la carretera i un cotxe ens pitava i resulta que teníem les dues portes del maletero obertes. Anàvem circulant amb les dues portes obertes. Bueno, seguirem centrats, més centrats, millor dit. Bon dia des de Ohrid, una ciutat a la vora del llac amb el mateix nom i amb un patrimoni cultural molt ric que ara anirem a visitar. Aquesta preciosa església del segle XIII, que sembla suspesa sobre les aigües del llac Ohrid, és la perla de Macedònia i ara sabem per què. És preciosa. L'amfiteatre d'Ohrid és del 200 abans de Crist i és l'únic amfiteatre hel·lenístic que hi ha a Macedònia. Els altres dos que hi ha són romans. Està bastant ben conservat.